Hi havia una vegada un poble molt petit anomenat Riu Castany, on la gent no s'entenia. Quan arribava la tardor, la tensió creixia entre els seus habitants. Sempre la mateixa discussió, que si aquest any em toca posar la parada a mi, que aquest és el meu lloc, que les meves castanyes són amb més qualitat que les teves. Així, any rere any, es crispava l'ambient de tot el poble. El 29 d'octubre, els castanyers i castanyeres de la zona es disposaven a muntar la seva paradeta.
Cada 29 d'octubre recordaven l'inici de la seva amistat celebrant la castanyada tots plegats a la vora del riu, que els va regalar el que més desitjaven, celebrar una castanyada màgica.